Potser alguns ja els coneixes. I a d'altres encara no. En aquests moments tan delicats, i alhora ple d'oportunitats, volem que el nostre moviment aquest pel qual tu has apostat. passi de ser una utopia a convertir-se en una alternativa real de futur. Aquest moment ens convida a avançar. Així ho estem fent. Amb diferents projectes. Participar. En aquest moment de canvi, Activament. Construïm junts construïm junts el futur del bé comú.